espai patrocinat per El Pregoner. Hola, avui us explicaré el conte de la bruixa Brunilda. Segur que tots els coneixeu, però ja sabeu que jo els explico una mica diferent, a la meva manera. Ens veiem. Ai, hola! Mira, m'heu enganxat just que estic dibuixant una estona. Jo estava dibuixant una bruixeta. Mira, i aquesta bruixeta em fa recordar un conte que tots sabeu. Que sí, Miquel, que te'n recordes tu d'aquest conte? Sí que t'agrada molt, Es diu La bruixa Brunilda. La bruixa Brunilda era una bruixeta molt bona i molt divertida. I anava sempre vestida de negre. Tenia un gat negre, com aquest d'aquí. Però a casa seva tot era negre. El sofà, els armaris, les cortines, les estores, tot era negre. Què passava? Que quan el pobre gat passejava per la casa, la bruixa Brunilda no el veia. S'asseia amb el sofà, pam! I se sentia meu! Ai, ja t'he tornat a xafar. Anava a la cuina a remenar l'olla i què passava? El gat a dins, perquè tampoc el veia. La bruixa va dir, no pot ser, això s'ha de solucionar d'una manera o altra. Va baixar baix, al sòtano, que allà feia les seves pocions màgiques. Va agafar una olla que tenia i va posar una mica de cua de llagardaix, una mica de pols de fada, en posarem una mica més, una mica de llàgrimes de cocodril. Va començar a remenar l'olla. L'olla feia blup, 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 blup. Anava bullint. Quan va estar fred, li va dir al gat, vine, que veuràs com solucionarem el problema que ja no t'aixafaré més. I li va donar una mica d'aquesta poció màgica. Però quin desastre, quin desastre. Mireu, la cua li va quedar vermella. Les potes, una de cada color, taronja, rosa, lila i verda. El cos, a topos. Les orelles, de color fluorescent, aquell verd que es veu tant. El cap i el morro, ja no se sap ni de quin color era. El pobre gat, quan es va veure així, va sortir corrents i es va enfilar dalt d'un arbre. Ah, carai, què va passar? Els ocells que passaven per allà es petaven de riure. Hi, mireu quin gat. El pobre estava tot amagat, tot avergonyit. La bruixa, va, que ja és fosc, baixa'm. No penso baixar, mira com m'has deixat. Tothom se'n riu de mi. Va, que estàs molt guapo, baixa. No vull baixar. Quan tinguis gana ja vindràs, va dir la bruixa Brunilda. I se'n va anar cap dins. Però l'endemà, quan la bruixa es va aixecar, va veure que el gat no hi era. Va tornar al jardí i va veure que el gat seguia allà. I li va fer molta pena. Va dir, està bé, solucionarem el problema. Va tornar a baixar cap als sòtanos. Allà va agafar la seva olla màgica i va tornar a posar llàgrimes de cocodril. En posarem més. Amb el contagotes, va, tot el pot. Això, tot el pot. Pols de fada. Posarem poquet. Va tornar a remenar i allò va tornar a bullir. Blup, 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 blup. Què va passar? Li va tornar donant al gat. Però, noi, el gat seguia de colors. És més, ara ja ni parlava. No deia res. Muts i a la gàbia. Mal assumpte, això. Pensant i pensant, la bruixa va tindre una altra idea. Va tornar a baixar als sòtanos, cap a baix, i va
fer una pòssima que no havia fet mai a la seva vida. Va agafar un llagardall sencer, a dins, una granota, a dins. Hi havia unes llàgrimes de ratpenat que no havia fet servir mai a la vida. Quina pudor que fan. Va, posem-li. I blup, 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 va tornar bullint. Li va donant al gat. No em penso menjar d'això, pensava el gat, perquè ja no podia parlar. Va, que aquest serà bo. El pobre gat, com que era molt bo, es va beure la poció màgica. I es va tornar a quedar negre. Ai, gràcies a Déu. Però al cap d'un moment, es va quedar verd. Aquest verd, veieu aquest coixí verd d'aquí? Doncs d'aquest color, tot el gat era verd. El gat, tot enfadat, se'n va anar corrents cap al jardí. I què va passar? Que es va estirar en la gespa. No es veia. Estava estirat i no es veia el gat. Vet aquí que la bruixa va anar a buscar en el gat, aviam si estava dalt de l'arbre. Però com que estava estirat a la gespa, el gat no el va veure. I patapim, patapum, pataplàs, va la bruixa i cau de morros i es va pelar tot el nas. La bruixa, tota enfadada, això no pot continuar així. Va tornar a baix a fer una altra pòssima màgica. I va agafar tot el que tenia, tot, i ho va posar dins. I blup, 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 blup. I li va donar. El gat ja no se'n fiava gens ni mica de la seva bruixeta. Va, que aquesta és la bona, va dir la bruixeta. El gat se la va prendre. Tot cap dins. I aquesta vegada, nois, aquesta vegada va quedar el gat tot negre per sempre més. Ai, gràcies a Déu, va dir el gatet. Però clar, què passava? Que la bruixa, el mateix que abans, s'asseia al llit, el trepitjava, s'asseia en el sofà, si asseies al damunt. Però va tindre una idea. I va comprar pots de pintura de tots colors. I va començar a pintar la casa. La façana la va pintar d'un color, els sofàs d'un altre, les cortines les va pintar també, perquè com que a ella no li importava pintar, en vez de comprar-ne de noves, va pintar les cortines. I ho va fer tota la casa plena de colors. No hi havia cap color negre, cap, només el gat. I així, cada vegada que el pobre Mixines passava per allà o s'asseia en el sofà, com hi ha aquest gos aquí assegut, la bruixa el veia i ja mai més s'hi va seure al damunt. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, i aquest conte ja s'ha fos. Fins la propera!